Amics i amigues, bon dia a tots i benvinguts siga. Desde esta plaza, Juan Antonio Benlliure, junto a este centenarios y reales de las Anes, volem donar-vos les gràcies per estar així tots junts un any més. Ja en són 6 o 7? 6, 8 certàmens els que celebrem amb el d'avui. La Junta Major de Setmana Santa Marinera de València sempre del costat dels que marquen el ritme de les nostres processons. Les bandes de cornetes i tambors, des dels orígens de la nostra festa, sempre han estat presents amb nosaltres, acompanyant-nos cada any. És per això que cada exercici Setmana Santa, la Junta Major vol rendir un xicotet homenatge a 3 bandes, a 6 bandes de la nostra província. Sense més preàmbuls, anem a donar pas a la primera de les bandes que avui actuarà. La primera de les bandes és la banda de cornetes i tambors Nostra Senyora del Rosari d'Alberic. Esta banda té el seu origen a mitjans dels anys 80, coneguda com Banda de Cornetes i Tambores i Dulzaines Santa Bàrbara de Alberique. Per aquells anys, la banda era dirigida per don Silvino Matarredona. Baix esta denominació, la banda va poder participar de la Setmana Santa en Alberic, així com en la Setmana Santa Marinera de València. En l'any 1999 agarrà el mando de la banda el seu actual director, don Antonio Gutiérrez Quero, a la edat de 14 anys. La banda va continuar amb l'estil militar fins a este moment, portant a interpretar i participant en la Setmana Santa d'Alberic, així com en diferents festivals, certàmens i concerts benèfics. En l'any 2006, degut a problemes entre els components, la banda va desaparèixer, però en l'any 2009 tornaren ja amb l'actual nom que tenen a dia d'avui. És en l'any 2011 quan la banda, amb el seu director al front, dona un xicotet gir i deixa l'estil militar que durant tants anys havia vingut interpretant, per agarrar-se al seu nou estil, l'estil de la policia armada, també anomenat estil Sevilla. Van participar en la Setmana Santa de Tous, Alberic, l'Alcúdia, Carcaixent, Sant José de la Vega en Múrcia i Badalona en Barcelona, com també en moltíssims certàmens, concerts, festivals. Està composta per 25 músics. La banda de cornetes i tambors Nostra Senyora del Rosari d'Alberic segueix cada dia intentant millorar amb més ganes i il·lusió la música cofrade. Avui ens van interpretar Requiem, Cristo del Amor i Bendición. Endavant!
Agraïm la presència en el certamen de bandes que organitza la Junta Major de Setmana Santa Marinera a la banda de corneta i tambor d'Alberic, Nuestra Señora del Rosario. Moltes gràcies per estar així. I ara, abans de finalitzar l'acte, demanem la presència del representant i el banderí d'una de cada de les bandes que avui ens han acompanyat. Nostra Senyora del Rosari, d'Alberic. Penitència i passió. Banda de cornetes y tambors Mislata. Desde el Cabanyal, la Verge de Dolors. Desde Paterna, Nuestra Senyora del Redentor, la Coma. I també Fio Òscur de València. Ves que s'ha dormit la gent. A veure, aquest aplaudiment per Nuestra Senyora del Rosario, d'Alberic, Penitència i Passió, Mislata, Dolors del Cabanyal, la Coma de Paterna i Fio Òscur de València. Volem que el nostre president els doni a cada una de les bandes que avui ens han acompanyat un xicotet reconeixement per a que sempre tinguem present el dia d'avui. Senyor don Francisco Carles Salvador. Bueno, yo abans, ya antes de donar este premi merescut, este pergamino a aquestes bandes, des d'ací vull dir-vos que vos agraïs de tot cor este reconeixement i este recolzament que heu fet a la Setmana Santa. Jo soc l'últim any que vaig estar així, vull despedir-me de vosaltres, tant com del públic aquí present, perquè no me'n puc presentar a més actes de la Junta Major com a president. Estaré a la Setmana Santa com estat, però vull manifestar-me el vol agraïment en la meva persona per el recolzament que heu tingut a aquesta Setmana Santa i a aquest Consell de Govern. Moltes gràcies i a moltes a tots. La Junta Major de Setmana Santa Marinera de València, en agraïment per la seva participació a l'edició número 8 del certamen de bandes i cornetes de tambors, a banda cornetes i tambors Nostra Senyora del Rosari d'Alberic. També a la banda de cornetes i tambors, Penitència i Passió. Li donem les gràcies per haver-nos acompanyat a la banda de cornetes i tambors Mislata. A la banda de cornetes i tambors, Verge de Dolors. Banda de cornetes y tambors Nostra Senyora del Redentor, la Coma de Paterna. I per últim, la banda de cornetes i tambors, gaites i tambors, perdó, Fio de València.
despedir-nos, un fortíssim aplaudiment per a totes elles les bandes que avui ens han acompanyat. Bueno, se me ha olvidado donarle muchas gracias a Juanmi y a Carolina por estos anys continuamos, que yo creo que ells són una gran part para que faci tot bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar així. Moltíssimes gràcies i fins altra.